Avui, amb aquest nou show, al sortir qui vulgui estarem allà amb la paradeta, ens podeu venir a saludar, tenim els 3 discos, xerrem una estona. Què més? Tenim Facebook, tenim Instagram i sobretot tenim un blog que hem estrenat que ens fa molta il·lusió per tots els nens i nenes perquè podeu veure després de cada concert, pengem una crònica sencera sobre el concert dedicat als nens i nenes que ens podeu seguir. I què em deixo, Puig, Guillem? Em sembla que va presentar un estil, potser? Sí, hem fet el reggae, hem fet l'esca, hem fet el calypso i ens queda per presentar un estil jamaicà que és el rocksteady. El rocksteady és un estil melancòlic. D'enamorats, no? Tristot, una mica així, d'enamorats. I què millor que fer-ho amb una cançó que parla d'un animal màgic. De color verd. De color verd. Molt gran. Molt gran, amb una cua. Amb unes ales, també. Sí, Puff, el drac màgic. Gent d'aquella Atenes, coneixeu el Puff, el drac màgic? Li van posar nom de molt de la miquera, una mica pobra. Però escolteu, aquesta cançó tenim un petit problema als nostres cantants. A l'Àxel i al Puig se'ls hi feia una mica la memòria. Llavors us haurem de posar el micro i aviam si vosaltres us atreviu a cantar-la. Feu una prova? Exacte, serà molt senzill. Nosaltres anirem cantant... I s'us oblidarà la lletra. Exacte, i se'ns oblidarà allò de cop i volta la lletra. Llavors, en comptes de quedar-nos en blanc, girarem el micro cap a vosaltres, així. Llavors haureu de cantar vosaltres. Sí? Sí o no? Doncs anem a fer una prova, va. Com seria això? Seria... Un Puff era un drac màgic que vivia al fons del mar. Carai, tu. He sentit un cànon i una segona veu per allà i tot, Sí, no? I vols dir que hem de començar a cantar-la o ja els hi deixem a més? No, ja ho veurem, Però el pròxim any podem venir sense cantar i que faci tu el públic. Sí, no? Sí? Som-hi amb Puff, el drac màgic a ritme de rocksteady. Som-hi! Atenció, aquí arriba el Puff. Saludem el Puff.
de seguir així, Una cosa una mica més alegre, no? Jo m'he quedat així com molt...